Les obres del metro de Sabadell estaran aturades aquest any a la recerca de nou finançament. Així ho ha dit el conseller de Territori, Lluís Recoder. La data de finalització de les obres, però, es manté. Es preveu que s'acabin el 2015. Banc Sabadell ha acollit un benefici de 232 milions d'euros, una xifra un 39% inferior a la de l'exercici anterior. Helena Déu és la guanyadora del cartell del Dia de la Dona d'aquest any a Sabadell. Representa unes bitlles que tomben els prejudicis entre homes i dones. El Festival Internacional de Màgia Sant Joan Bosco torna per quart any al Teatre Salesià de Sabadell. Serà dissabte i actuaran mags com Sergi Buca o Sebastián de Tis. Els diners que es recaptin es destinaran a un projecte benèfic. La pista coberta acollirà el Campionat d'Espanya absolut d'atletisme. Serà els dies 25 i 26 de febrer i hi participaran al voltant de 800 atletes. Aquesta és la 48a edició. Les obres del metro de Sabadell estaran aturades aquest any, així ho ha dit el conseller de Territori i Sostenibilitat, Lluís Recoder. S'ha de buscar un nou finançament i fins aleshores les obres es paralitzaran de forma temporal. El calendari, però, segons el conseller, serà el mateix. Les obres estaran acabades el 2015. La Generalitat ha traslladat el projecte a IFERCAT, que estudiarà si és viable o no. Raons econòmiques, doncs, han mogut a la Generalitat a prendre aquesta decisió. El metro de Sabadell té un cost de més de 400 milions d'euros. Des de l'Ajuntament, l'alcalde de Sabadell, Manuel Bustos, ha criticat l'aturada de les obres i ha demanat explicacions al govern. Les obres també s'aturaran a Terrassa, on està previst que s'acabin l'any vinent. L'última hora és que una comissió formada per polítics i tècnics garantirà la continuïtat del projecte, segons ha informat el consistori. Bustos i Recoder lideraran la nova comissió. Totes les formacions en presència a l'Ajuntament signaran una declaració conjunta per defensar el projecte. Bé, el que hem aprovat és una declaració per unanimitat de totes les forces polítiques representades al consistori, en el que, evidentment, volem expressar que per nosaltres és inacceptable l'anunci de que les obres s'aturen per trobar un nou model de finançament d'aquestes obres del metro Sabadell. Primer perquè és una notícia no esperada i és una notícia no desitjada. Els comerciants de Sabadell, per la seva banda, un dels sectors més afectats per l'aturada, han dit que aquesta és la gota que fa vessar el got. Sabadell Comerç Centre s'ha mostrat així de crític amb la notícia i ha dit que el projecte ha perdut tota la credibilitat. L'entitat demana que es tapin els forats de l'obra que hi ha al passeig i es retirin les tanques. Els municipis afectats com Castellar del Vallès també han mostrat el seu rebuig a la decisió de la Generalitat. L'alcalde Ignasi Jiménez ha dit que es tracta d'un projecte que beneficiarà molts ciutadans i que, per tant, s'ha de tirar endavant. Fira Sabadell va acollir dimarts la sessió constitutiva del Consell de Ciutat. El Consell, com a màxim òrgan de consulta i participació, és l'instrument assessor a la definició dels eixos bàsics de la política i la gestió municipals. Es tracta d'un organisme que promou el consens i fa el seguiment dels temes d'interès general i dels projectes estratègics. Avui es constitueix el Consell de Ciutat, que haurà d'abordar segurament un període de molta intensitat política i social, la crisi econòmica que forma part de la nostra realitat en aquest present, però també de les oportunitats que Sabadell té i que crec que l'Ajuntament, impulsant aquest Consell, el que fa és integrar i fer possible la participació de les persones que representen les institucions que són representatives de ciutat i també al mateix temps representen a moltes entitats i a moltes persones que estan treballant dia a dia a la nostra ciutat al servei de la comunitat. Durant la sessió, el Consell va tractar el pressupost municipal per al 2012 i l'evolució dels grans pactes de ciutat signats al mandat passat, com ara el Pacte per les Infraestructures, el Pacte Local per l'Habitatge de Sabadell i el Pacte per la Millora de l'Ocupació i Competitivitat a Sabadell. En aquests moments, més que propostes de què és el que hem d'abordar, el que volem és compartir una realitat que és molt difícil, realitat que afecta a les famílies, a les empreses, a l'administració, que afecta a través de l'economia a la vida de cadascú de nosaltres. I el que volem compartir és les oportunitats que avui la ciutat de Sabadell està aprofitant per generar ocupació, per generar espais de competitivitat econòmica perquè més empreses i activitats econòmiques s'instal·lin a Sabadell i que puguin generar ocupació, i al mateix temps com estem fent possible que les persones que avui es troben a la desesperació de trobar-se a l'atur tenen una oportunitat per formar-se
i aquelles famílies que tenen un problema greu per arribar a final de mes tenen la societat al seu costat. Cal recordar que el Consell de Ciutat està format per representants de les organitzacions polítiques, econòmiques, educatives i socials de la ciutat, associacions de veïns, grups municipals, representants del sector empresarial i sindical, representants de les universitats, membres dels consells sectorials i territorials i persones de reconegut prestigi que aporten la seva experiència. Els resultats de l'exercici econòmic de Banc Sabadell s'han fet públics aquesta setmana. El banc ha aconseguit uns beneficis de prop de 232 milions d'euros i ha millorat tots els marges de negoci. A més, s'ha destinat un 8,4% més que l'exercici anterior a dotacions per a insolvències i noves provisions. D'altra banda, el core capital arriba al 10,3%, 2 punts per sobre de l'exercici anterior. El core capital és un terme econòmic que dona informació sobre la solvència de les entitats o companyies i que, donada la crisi econòmica, s'escolta amb freqüència. D'altra banda, el marge d'interessos i el marge abans de dotacions ha crescut superant el consens del mercat. És important destacar també que Banc Sabadell ha registrat 350.000 noves altes, sobrepassant així el 2,7 milions de clients. Alguns dels factors més importants del darrer exercici han estat la gestió dinàmica de l'actiu i del passiu, la generació de provisions suplementàries i, finalment, l'augment de la solvència. Tot plegat en un any en què es va adjudicar el Banc Camp a Banc Sabadell. Recentment ha tingut lloc al passeig de la plaça Major el sorteig d'un val de compra per valor de 500 euros per utilitzar els comerços afectats per les obres del metro. Aquesta iniciativa forma part del Pla Especial d'Accions de Dinamització de la zona afectada per les obres que va signar Sabadell Comerç Centre amb l'Ajuntament de Sabadell. Bueno, bé, és una iniciativa que des que estem aquí amb les obres del centre s'està fent per als comerços afectats per l'obra. Sortegem 500 euros amb vals de compra i aquesta ha sigut la cloenda d'aquest Nadal. Per participar en el sorteig calia omplir una butlleta i dipositar-la en una de les dues urnes instal·lades al passeig. El guanyador d'aquest premi va ser Jordi Maria Escriu. Un home innocent va treure la butlleta de la capsa. Aquest és el quart any que es realitzen aquests tipus de sorteig. Els actes commemoratius del Dia de la Dona d'aquest any ja tenen imatge. La sabadellenca Helena Deu ha guanyat el 12è concurs convocat per l'Ajuntament. Sota el títol Tombem barreres, Helena ha volgut simbolitzar els obstacles amb què es troba la dona per arribar a la plena igualtat amb els homes a través de les bitlles, com veiem a les imatges. La guanyadora, Helena Deu, ha dit que està molt contenta d'haver guanyat el concurs. I llavors, jo el que volia expressar era una mica la lluita i el canvi per tombar algunes barreres que no deixen avançar la dona, ni reconèixer-la, ni com pot ser la desigualtat, la dona objecte i tot el que és sobre les bitlles. El jurat que ha triat el cartell guanyador ha estat format pel regidor de Drets Civils i Ciutadania, Quim Carner, per l'artista sabadellenc Lluís Clapés i per membres del Consell Municipal d'Igualtat Dona Home, entre d'altres. Aquest any més de la meitat dels cartells els han signat dones i més d'un 40% són residents a Sabadell. Tots els cartells que es van presentar al concurs romandran exposats al Casal Pere IV fins al proper dilluns, dia 30. L'alcalde de Sabadell, Manuel Bustos, ha felicitat tots els qui s'han presentat al concurs i, a més, ha afegit que aquesta lluita no és una lluita exclusiva de les dones, sinó de tota la societat. I recordar lo molt que s'ha avançat a la nostra societat perquè no n'hi hagi discriminació i el que queda encara per obtindre, perquè encara queda feina. Si no, no celebraríem aquest dia, ni faríem el concurs, ni segurament ens trobaríem per celebrar el Dia de la Dona Treballadora, el Dia de la Dona, el Dia del compromís amb els drets, amb la igualtat i amb la no discriminació. D'altra banda, el regidor de Drets Civils i Ciutadania, Quim Carner, ha afirmat que la nostra ciutat està compromesa amb els valors de la igualtat i, alhora, amb el rebuig de la violència contra les dones. Actualment, l'objectiu de la celebració del Dia Internacional de la Dona és sensibilitzar la població en general de la necessitat d'anar avançant en la millora de la situació i dels drets de les dones a la societat, potenciant aquelles relacions d'igualtat entre homes i dones i els valors que ens permetin una convivència plena, equitativa i justa. Recordem que aquesta setmana es va suïcidar a Sabadell l'home que va assassinar la seva dona a Santa Coloma de Queralt, just quan els Mossos d'Esquadra reconstruïen els fets. Això demostra que la lluita a nivell local i nacional encara té molta feina fins a erradicar la violència masclista.
La xarxa de recollida pneumàtica amb central al Parc Catalunya ja ha començat les obres que afecten a la zona del centre de la ciutat. Aquest projecte pretén ser una alternativa a la recollida de residus sòlids que millori la qualitat de vida dels ciutadans i el medi ambient. Les obres han començat a 4 trams, el carrer de Jovellanos, el de Marià Fortuny, el de Coromines i la Ronda Zamenhof. Per aquest motiu, el carrer de Coromines, el de Jovellanos i el de Marià Fortuny romandran tallats al trànsit fins la primera i la segona quinzena de febrer. D'altra banda, la Ronda Zamenhof estarà ocupada a la vorera i l'estacionament, amb afectacions al trànsit fins la segona quinzena del proper mes. Pel que fa al transport urbà, les línies 5 i 6 durant els dies feiners desviaran el seu recorregut pel carrer Calderón i la Ronda de Ponent per arribar finalment a l'avinguda Francesc Macià. D'altra banda, també afecten els dies festius, les línies 11, C2 i C5 faran la parada a la Ronda Zamenhof amb la plaça del Sastre, en comptes de parar a la plaça Catalunya. Respecte als dies festius, les línies F1, F2, F3 i F4 també es desviaran en sentit nord per la Ronda de Ponent i la Ronda Zamenhof. La pista coberta de Sabadell acollirà la 48a edició del Campionat d'Espanya Absolut d'Atletisme. L'acte esportiu tindrà lloc el 25 i 26 de febrer. Sabadell li ha pres el relleu a València i es preveu que hi participin entre 600 i 800 atletes de tot l'estat espanyol. Del campionat absolut sortiran els atletes que representaran Espanya als Campionats del Món d'Istanbul el proper mes de març. El regidor d'Esports, Josep Ayuso, ha volgut convidar a tothom a participar-hi i ha destacat que l'entrada serà gratuïta. És una activitat oberta a tothom, però aquesta especialment perquè l'entrada, l'accés a la instal·lació serà gratuït. Així, després de 33 anys, tornen a Catalunya els Campionats d'Espanya d'Atletisme. La Real Federación Española de Atletismo i l'Ajuntament de Sabadell han organitzat l'acte i han comptat amb diversos patrocinadors, tot i la conjuntura econòmica actual. Els espectadors podran gaudir d'un campionat d'alt nivell i del programa complet de proves atlètiques en les categories femenines i masculines. A més, s'hi han organitzat proves combinades com l'heptatlon masculí i el pentatlon femení. El president de la Federació Catalana d'Atletisme, Ramon Cullàs, ha afirmat que la pista coberta és una de les millors d'Espanya. Durant tants anys, per tenir aquesta instal·lació, han superat amb escreix les expectatives més optimistes que teníem abans de posar-la en marxa. Per la seva banda, l'atleta sabadellenc Miquel Casada ha dit que córrer a casa el motiva i demostra les ganes de les institucions per convertir Sabadell en un referent de l'atletisme. El Campionat d'Espanya aquí a casa i no sigui, per exemple, a Antequera, a Sevilla, a València, és un esforç de totes aquestes parts que han fet possible que tinguem un espectacle com és tot un Campionat d'Espanya. En definitiva, els amants de l'atletisme podran gaudir a Sabadell del Campionat d'Espanya Absolut d'Atletisme els propers 25 i 26 de febrer a la pista coberta. L'entrada a l'esdeveniment esportiu és gratuïta. La doma és una disciplina olímpica, però malauradament no es coneix com es deuria. Aquests dies Sabadell acull una concentració de genets i amazones catalans que treballen per competir a Europa. Un seleccionador nacional d'origen alemany ha vingut a la ciutat per escollir els millors cavalls. I és que Catalunya és una de les comunitats on hi ha més nivell en doma. D'aquí han sortit premis nacionals i internacionals. We have here in Catalonia, and especially in this area around Barcelona, diu que en aquesta àrea de Catalunya és on es concentren els millors cavalls, millors genets i millors entrenadors. Aleshores, ell és on es focalitza més, és aquí, on creu que ell és la zona amb més èxit, potser. El grup de genets que l'entrenador ara està més animat i que veu millor són d'aquí, són catalans. Hi ha uns quants, evidentment, que estan a Madrid i hi ha alguna a l'Andalusia, però el grosso, diguéssim, és d'aquí. Tenim gent molt bona, el que passa que potser no n'hi ha molta, perquè no és un esport molt conegut, però sí que crec que la gent que hi ha, n'hi ha sobretot alguns en concret que despunten molt. A la hípica de Canalzina, en Ralf analitza els moviments dels cavalls i valora si són aptes per al campionat europeu. There are a few things which make the decision. The first is... Diu que se segueixen més d'un criteri. Primer de tot, la imatge que dona el cavall amb el genet al llarg al final de la temporada, l'últim mes, potser abans de competir, d'anar a l'europeu. I en segon lloc també l'experiència que té el binomi, l'experiència i els resultats que ha tingut. I al final de tot el que es busca és tenir els genets i els binomis amb màxima qualitat,
Aquest mes de juliol tindrà lloc el Campionat Europeu a Suïssa, on competiran els millors cavalls i, per tant, els millors genets. Sabadell serà la seu d'una cursa contra el càncer. El regidor d'Esports, Josep Ayuso, i la regidora de Salut, Cristina Moreno, han presentat Corro contra el càncer, un esdeveniment esportiu que té com a finalitat recaptar fons per la lluita contra aquesta malaltia. Un passeig relativament curt, són 5 quilòmetres que transcorreran pels camins del Parc Catalunya en zones de terra però també en zones pavimentades, la qual cosa perfectament assequible per tothom que pugui o que vulgui participar en aquesta cursa passejada. La presidenta de l'Associació Espanyola contra el Càncer a Sabadell, Yolanda Cuesta, ha demanat la implicació i la participació dels sabadellencs en aquesta causa. A més, ha explicat els beneficis de l'esport en el càncer. La gent que fa esport té un nivell de pes més adequat, té uns estils de vida segurament de no fumar, una alimentació més adequada, estils de vida més sants, que això sí que està claríssimament lligat en un tant per cent amb la disminució de la incidència o prevalença del càncer. Lluís Domingo, un noi sabadellenc de 30 anys que l'any passat va patir un càncer de còlon, ha estat el creador d'aquesta cursa que compta amb el suport de l'Ajuntament de Sabadell. Domingo ha explicat com l'esport l'ha ajudat a superar la seva malaltia i com s'ha recuperat fent esport. L'esport, sobretot l'atletisme, és un esport molt personal, no és un esport d'equip, llavors en el meu cas, almenys, i pel que sé també amb molts altres corredors, és el moment que un té per estar sol amb ell, concentrar-te, hi ha qui escolta música, jo prefereixo córrer sense música i pensar. Llavors és com el temps que dedico per mi i clar, psicològicament t'enforteix i a part físicament tots els avantatges que evidentment dona. La cursa està prevista per al proper diumenge 12 de febrer al Parc Catalunya a les 10 del matí amb 5 quilòmetres de recorregut. Les inscripcions estan disponibles fins al 30 de gener i es poden comprar a l'estand de l'Associació Espanyola contra el Càncer al Corte Inglés i a la seu de l'entitat al carrer de la Salut 122. Es preveu reunir fins a 1.000 participants amb un preu de 5 euros per persona. Els diners recaptats aniran íntegrament destinats a les activitats i als programes de suport psicosocial als malalts i familiars. El Festival Internacional de Màgia de Sant Joan Bosco arriba un any més al Teatre Salesià de Sabadell. Artistes com el Mag Gerard o Sebastián de Tis actuaran a la gala, que tindrà lloc dissabte a les 6 i a les 10 de la nit. Aquesta és la quarta edició del festival, que vol apropar la màgia als sabadellencs des de diferents disciplines. Així, a la gala es podran veure espectacles de malabars, canvis trepidants de vestuari i fins i tot ombres xineses. Este año, en comparación o a diferencia de otros años, hemos intentado crear un espectáculo diferente. Otros años sí que hemos buscado más el típico mago que viene aquí y hace magia. Este año, si veis, hay malabares, hay sombras chinas, hay mucha música, hay magia cómica, hay mucha música y hay mucho baile. Se va a ver una magia muy mezclada con las diferentes artes i artes afines. Una part dels diners que recaptin a la gala aniran a parar a l'ONG Vols, que ajuda els joves de Guinea. Aquest any les despeses d'organització han ascendit a 5.800 euros. L'entrada a la gala val 10 euros. Cada año también todos los beneficios obtenidos, después también de pagar gastos, van a ir a la ONG Vols. Els artistes nacionals i internacionals convidats són el Mag Gerard, que conduirà la gala i farà monòlegs, Sebastián de Tis, un belga capaç de transformar pilotes en coloms, Carlos, que explica històries a través de la màgia, Sergi Buca, expert en ombres xineses, la parella Magic Taps, que canvia de roba a un ritme frenètic, i el Mag Marín, especialista en barrejar màgia i dansa. Sergi Buca, per exemple, ha actuat a la Xina durant 4 mesos. I és un llenguatge molt maco, és un llenguatge on també el públic veu una manera poètica també d'expressar i de comunicar coses, que és amb un focus de llum i amb les dues mans crear una sèrie d'històries que el que pretenen és emocionar el públic. Tot i que no ha fet ombres xineses, ha demostrat que és mag amb un joc amb el seu mocador. De Sant Juan Bosco. Sant Juan Bosco és el patró dels il·lusionistes i pels mags i els il·lusionistes i els somiadors és un dia especial on participar en qualsevol acte
on un pugui actuar, doncs és un motiu de satisfacció. La màgia, doncs, ens espera dissabte al Teatre Salesià de Sabadell. Des de Redacció Vallès volem mostrar el nostre suport a la família, als amics i companys de Dani Montesinos, periodista esportiu sabadellenc que va morir dijous en un accident de trànsit quan conduïa la seva motocicleta a Barcelona. Nascut l'any 1975, era un conegut comentarista de La Sexta i Marca Televisió. Dani, descansa en pau.